Des de l'Ajuntament de Sant Sever hem posat en marxa un nou servei, la Biblioteca Beca Teva. Aquest servei, que com bé ja diuen nom, consisteix en que des de la Biblioteca de Sant Sever que la millor, acostaran tots aquells llibres i títols o continguts que així ens ho sol·licitin els usuaris que disposin de carnet de biblioteca a les seves cases mentre duri l'estat de l'arma. Aquesta iniciativa sorgeix arran de la demanda d'alguns usuaris i del personal de biblioteca que una vegada estudiada aquesta sol·licitud en vista de la situació, l'hem posada en marxa. Com poden sol·licitar els usuaris aquest servei? És molt fàcil, només han de cercar a veure si el títol està disponible a la pàgina web cabi.ui.es, seleccionar l'icona xarxa municipal de biblioteques de Mallorca. Allà de dins trobareu un recuadre per cercar, introduïm el títol a cercar localitat Sonsebre Cala millor i enviar, i al mateix moment sabrem a l'instant si el títol està disponible. Una vegada que sabem si el títol està disponible o no, la segona passa és enviar un correu a biblioteques arroba Sonsebre i a partir d'aquí tot és seguit. El préstec té una duració de 30 dies i comentar que els serveis eh, s'han de fer, les sol·licituds, s'han de fer com de, amb el darrer dia, el dijous, ja que el divendres és el dia que se preparen els paquets per a que puguin ser enviats els dilluns.